Bé, comencem, si us sembla. Hola, bon dia. Benvinguts a tots a aquesta segona sessió del cicle de Cursats. Com sabeu, és un cicle que va néixer des del Consorci de Comerç d'Artesania i Moda amb la intenció de donar a conèixer el sector del comerç diferents aplicacions de mòbil que ofereixen els seus serveis a aquest sector. Avui presentarem l'aplicació de Terrassa Centre, Bugit, Smart Shopping i On Air Shopping. Dir-vos que la sessió està sent gravada, per tant, al web del FECAM la podeu veure o recomanar-la, la podeu seguir a través de Twitter, i al web del FECAM també teniu el catàleg d'apps, per tant, si voleu més informació o veure on descarregar les aplicacions, allà ho trobareu. Abans de les apps, per això, ens donarà la benvinguda primer el senyor Josep Cernuda, de la Comissió de Comerç de FECOP, i després la senyora Montse Vilalta, directora general de Comerç. Hola, bon dia. Benvingudes, benvinguts. Per nosaltres, com a Comissió de Comerç de FECOT, és un honor poder tenir la segona sessió d'esmorzats que es fa a Catalunya. Donar la benvinguda a la directora general, la Montse Vilalta, que es fa la presentació més endavant de l'acte. I només dir que pel comerç terrassenc, pel comerç de Catalunya, és molt important tot el tema digital, les APPs, i que espero que avui traieu bona informació dels quatre que es presentaran aquí, d'acord? Molt bé. Doncs bé, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots vosaltres pel temps que ens oferiu i compartiu amb nosaltres. Evidentment, moltes gràcies a la FECOT, que ens ofereix aquest espai i que a més col·labora amb nosaltres, conjuntament també amb Terrassa Centre, en aquesta iniciativa, aquest cicle que vam estar pensant amb la idea que a Catalunya hi ha moltes aplicacions que són d'utilitat en el sector del comerç, i vam dir, escolta'm, per què no prenem aquestes iniciatives que ja estan funcionant i que cadascuna d'elles té la seva pròpia personalitat i la seva utilitat, i les posem, fem un aparador d'aquestes aplicacions, tant un aparador en el nostre web, com deia bé en Joan Morera, però també amb aquests esmorzaps, que així és com hem anomenat aquest cicle, per tal de donar-les a conèixer. I lògicament en el món digital no tot ens serveix a tothom, i per tant és bo veure les diferències o les diferents aplicacions, cadascuna d'elles amb les seves utilitats, amb la seva idiosincràsia, amb la seva a les necessitats que respon, i per tant posar de manifest i amb notorietat aquestes aplicacions per tal que les pugueu conèixer, i si us són d'utilitat us convidem a entrar-hi en contacte i utilitzar-les. Bé, doncs moltíssimes gràcies per el que deia. La idea és que això sigui un espai distès, que es puguin explicar aquestes aplicacions, i permeteu-me que faci una primera introducció d'aquesta sessió que serà avui, i comencem la introducció una mica posant les grans xifres del comerç de Catalunya, perquè al final estem en un sector de comerç i crec que ara és el moment de donar alegria en aquest comerç. Què més o què millor per donar alegria que posar de manifest les dades que tenim avui al comerç? Nosaltres com a comerç som un sector important, representem el 16,3% del PIB, ocupem 330.000 persones només a comerç al detall, aquí a l'engròs i altres activitats comercials no estan incloses, per tant som un sector important com a activitat econòmica. Això vol dir que el 10,5% de la població treballem en el món del comerç, i és un sector que conjunturalment en aquests últims temps, malgrat evidentment hi ha situacions específiques, però en termes generals és un sector que hem anat creixent, que hem anat aguantant bé tota aquesta crisi o tot aquest temps més complex, i que durant 28 mesos seguits amb xifres globals hem anat creixent amb taxes al voltant del 3%. Però bé, el comerç, com tots sabem, és una activitat que està clarament incorporada en el nostre ADN com a ciutadans, com a ciutats i com tots els àmbits de les nostres vides. I això també implica que estem immersos en els canvis que estem veient, i clarament tenim un canvi flagrant que és tot el món del digital, el món de l'internet, i això fa
que haguem canviat doncs, les maneres de treballar, de viure, de relacionar-nos, de comunicar-nos, de comprar, de vendre, i això doncs, també ha fet, fa que ens replantegem contínuament què és el que estem fent amb el nostre comerç. I a més, hem de tenir en compte que els nostres clients de futur ja viuen i entren en, en un escenari clarament diferent. I és un escenari, amb aquest client que canvia i que probablement heu fet moltes sessions de com és aquest canvi de client, però és un escenari que està molt marcat per al món de la mobilitat, del mòbil, i en aquest sentit, doncs, les dades amb aquest món del mòbil, doncs aquí en tenim algunes, perquè tinguem una mica la dimensió, el 96,2% de la població catalana té telèfon mòbil i el 94% és un telèfon intel·ligent. Això vol dir que estem al voltant dels 6 milions de mòbils que estan en funcionament cada dia. I a més, a sobre, nosaltres quan utilitzem el mòbil l'utilitzem una mitjana de 2 hores 34 minuts. No? Per tant, cada cop més el mòbil té una incidència probablement en les nostres activitats comercials. I és per això que és interessant doncs, anar reflexionant sobre diferents àmbits, i aquest és un d'ells, aquest de l'aplicació mòbil, que és el que ens ocupa avui. A més, l'ús del mòbil el fem no és només per vendre, sinó moltes vegades i sobretot amb un 70% és per informar-nos, per saber on estem anant, per tant, el digital té un ventall molt ampli de la seva utilitat i crec i creiem que aquest és l'element avui que ens ha de fer reflexionar contínuament, sobretot amb aquest focus de veure qui és el nostre client que ens està comprant avui i quin serà aquest client de futur que ens farà que les nostres botigues haguem de transformar o haguem d'adaptar d'acord amb les seves necessitats. Bé, en aquest sentit, des de la Direcció General de Comerç hem enfocat les nostres polítiques comercials clarament en 4 pilars, un dels quals és la transformació digital del comerç. Això vol dir que tot allò que desenvolupem a nivell d'incentius, a nivell de sessions, tallers, jornades, col·laboracions amb les entitats, etc., doncs amb una part important estarà orientada cap a aquest element de transformació digital del comerç. Però no només això, també és important doncs, treballar conjuntament amb àmbits de creixement, d'enfortiment de projecte, perquè sempre diem, no, darrere de cada botiga hi ha d'haver un projecte que sigui d'interès per a aquest client d'actual i de futur, que algú més endavant vulgui seguir aquest negoci que nosaltres estem avui gestionant. No? El tercer pilar que treballem és la internacionalització, perquè sí, també estem en un món global, no tothom s'ha d'internacionalitzar, però totes aquelles empreses de comerç que tenen capacitat i que volen i que poden, és un bon element que ens permet créixer, importar innovació i millorar sobretot les nostres marques a nivell de territori. I finalment, un element molt important, que és la gestió del talent, el prestigi de la nostra professió, la formació amb els diferents àmbits de gestió que necessita el comerç i, per tant, el talent com un element important i prescindible per poder tenir aquest comerç de futur. Bé, dit tot això, dir-vos que estem molt contents de l'assistència avui de tanta gent. Creiem que és una bona aposta la de presentar aquestes aplicacions i apropar-les al comerç i, per tant, us animo a que feu totes les preguntes que considereu oportunes i que compartiu amb els ponents i entre vosaltres tot allò que sigui d'interès per tal de millorar els nostres negocis. Moltes gràcies.